Cistelles del Passat s'engalana de platí per a celebrar el 75 aniversari del Club Esportiu Alcázar. L'entitat, fundada pel pare Petrus, Pedro Gomila, i el militar mallorquí Joan Nicolau, va néixer l'any 1944. És el degà dels clubs menorquins. Va tenir els seus millors anys en la dècada dels 50, on va aconseguir 9 campionats de Menorca, 4 de Balears, jugant 6 fases de sector de manera consecutiva. Avui parlam amb els exjugadors Ricard Argimbau i Marcial Camps, que ens contaran els orígens del club, els seus primers anys i la dècada prodigiosa de l'Alcázar. Bueno, exactament no puc dir com va néixer, però el poc que he llegit va néixer el 44. Abans era un club de futbol, que era el Juventus, i per menció d'en Pedro Gomila i el Pater van fer la secció de baloncesto, que ja va ser el 45, crec, damunt. Pues en el camp d'Esfreginal, que és, com dic, el senyor Petrus, el capellà, van comprar uns terrenos allà i em van traslladar al local que van ser en el carrer de la Concepció, que no hi havia pista, el van traslladar allà que hi ha actualment un pàrquing, i allà hi havia el camp de futbol i van fer el camp de bàsquet. Bueno, els cestos d'aquesta pista normalment eren de ferro, però els postes eren un postes de telèfon que estaven tirats i s'aprofitaven, així com podien, perquè en Pedro Gomila era fuster i feia molta feina allà i posaven els postos que s'aguantaven, perquè Déu volia, però s'aguantaven. Per als jugadors, jo encara, com que era molt jove, no t'ho puc dir exacte, sé que hi havia en Pedro Gomila, en Obrador, hi havia un tal Colombrans, el Leal del Castell. El Leal del Castell, si d'altres no els conec. Aquí va venir Joan Hurtado. Joan Hurtado, que va venir destinat aquí, que era mariner, i era un jugador que venia de Barcelona i jugava en la selecció diocesana de Catalunya. Pràcticament hi havia una diferència enorme en el que ell ens ensenyava el que nosaltres fèiem. I allà vam partir de la base de saber un poquet del bàsquet com anava. No molta cosa, però un poquet. Quan vam començar a jugar nosaltres, l'any 54, cada un anava de les seves, no n'hi havia coneixement ni de res. Un pivot no sabien què era, un base no sabien què era. Allà hi havia 2 defenses, un centro i 2 extrems. I sí, jugaven, marcatge individual, ni idea, Allà sones 2-1-2, un 3-1, però sona sempre, que va ser quan va venir Hurtado i van començar a aprendre un poc el marcatge individual, i si hi havia un centro que fos un pivot, m'entens? Se tractava de bretes noves. Les 2 defenses eren un base i un escolta. Són les 2 defenses. Els 2 extrems, 2 aleros, i el centro, jo t'ho dic perquè el que ha canviat, el que era abans, el que és ara. Bé, el de Sant Climent és molt anecdòtic perquè va ser una persona que el van tancar després de la Guerra Civil i es veu que a la Modelo hi havia aros de baloncesto, va venir a Sant Climent i va fundar el Sant Climent a la plaça de l'Església. I allà jugàvem nosaltres a la plaça de l'Església. Rellam de l'any 41-42, perquè el primer campionat de Menorca, que va ser l'any 43, aquí jugava dos de Ciutadella, el Sant Climent i l'altre, no sé qui era. I hi ha fotos de la pista de Ciutadella, de la plaça d'Esborn, que veus els jugadors del Sant Climent i els de Ciutadella. Els de Ciutadella eren del Frente de Juventudes, que diguem, hi havia 2 equipos i va guanyar el Ciutadella de 2 en el seu camp i el Sant Climent va guanyar de 17 en el camp de Sant Climent. Primer campió de Menorca. Havia d'anar a jugar contra el campió de Mallorca i nunca més se supo. No va seguir.
per qüestions burocràtiques, hi va anar representant de Mallorca en les finals. El bàsquet de Mo se suposa que va començar amb infanteria i artilleria. Antes hi havia 4.000 soldats a Mo i va venir qualcú a jugar aquí. I el Sant Climent, l'any 42, quan en Gomila jugava amb el Sant Climent. I, segons sembla, en aquell temps ja hi havia infanteria, artilleria, Sant Climent i el Frente de Juventudes, a Mo. La pista era de terra, que si feia 4 gotes era fang tot. Feies botar la pilota aquí i se n'anava per allà. Havien de marcar les retxes en calç. Havien de marcar les retxes en calç. Les pilotes eren aquestes de cuero cosides, que botaven així com volien. Després, a les botes de baloncesto, jo em va passar una cosa molt curiosa, que tothom jugava amb espardenyes. I el president de l'Alcàsser era un tal Jaume, mallorquí. Com que era militar, es va entregar un dia amb un sac ple de botes, no modernes d'ara, però bueno, no eren espardenyes. Bueno, allò va ser el cel. Vaig posar les botes i a la mitja part vaig dir les espardenyes fan bo. Fora botes d'aquestes. Hi ha una anècdota amb això, que no mos ensabonàvem. Nosaltres mos dutxaven. La gent en aquell temps només ensabonava els dissabtes. Avui això cada dia és gel i això és un desastre. I el primer que va dur una pastilla de sabó va ser en Fede. I tothom diria, oi, què fa aquest aquí? O sigui, que imagina't tu com anava, Això eren les dutxes nostres. De calor no en tenia gens, perquè allò era aigua gelada, aigua calenta no sabien què era allò. I haguessis vist el vestuari. No, i quan no hi havia dutxa, anàvem a safreig de l'amo. Sí. Els campionats de Menorca-Mallorca era que nosaltres guanyàvem a la Salle, que era el segon quasi sempre de Menorca, en aquell temps, en el seu camp i en el nostre. Els mallorquins, el patronat guanyava en el Maestrança i el Maestrança guanyava en el patronat. I després nosaltres, quan venien els mallorquins aquí, els guanyàvem a tots dos. Quan anaven a Mallorca ja érem campions. Això ha succeït cada any. Bueno, pues és un partit que no el recordava molt bé, perquè va ser 121-20. 121-20. Quan vam partir d'aquí eren 6 jugadors. I ja anaven en CDA, que els arbitratges eren desastrosos allà i aquí. I en CDA de que mos havien de treure 2 i que en 3 ja no podien jugar i mos perdien el campionat. I en Botella, l'entrenador, mos ho deia, callau sempre, no poseu la mà per res, si passen deixeu-los passar. Ara un altre. I així tot, no sé on és que vaig llegir, que ens van tocar més personals a ells que a nosaltres, perquè no en podien tocar, perquè passaven. I van perdre 120. 121-20. 121-20. Però jo te diré, ni diferència, sempre que eren campions nosaltres de Balears, en partits d'arbitratges neutrals, havien guanyat ells un i nosaltres un altre, igualadets. Però els arbitratges amunt i allà eren nefastos, No, els darrers campionats van venir àrbits catalans, O sigui, els darrers 3 campionats van venir àrbits catalans, va venir Ferrando, jo tinc les cròniques. Jo només tinc els 3 primers que vaig jugar. Els darrers no vaig jugar cap. No, però vaig jugar els 3 primers. El Patronat, el Mestrança i l'altre no sé què era. L'Hispània, supos. L'Hispània pot ser. La diferència que hi havia amb el guanyar o perdre era aquesta, perquè la qualitat dels equipos jo crec que no hi havia gaire, tots dos eren iguals, però els arbitratges es decantaven molt per una banda o per l'altra. En aquell temps ja t'he dit que no ratllàvem de la primera època, perquè els àrbits eren catalans. O sigui, que tenia, no ho sé, perquè o entrenaven més o
les ensenyances de Hurtado, no tot sol Hurtado, perquè després va venir Hurtado en l'Alcàsser, en Roca en l'Unió i en Miralles amb el Menorca. I aquí ja m'ho van ensenyar a jugar a baloncesto. O sigui, ja havíem après, no sé a Mallorca si havia anat altra gent a ensenyar-los o no, però aquí van fer els darrers anys, amb àrbits neutrals van guanyar. El primer jugador de Menorca que va jugar a el que avui es diu ACB, que en aquell moment no ho era primera divisió, va ser en Cito Buñuel. A més de Cito Buñuel, el seu germà, en Pepe, va estar convocat per la selecció juvenil espanyola, però en Pepe era tan bo que resulta que es van pipar amb l'entrenador i se'n va anar. O sigui, no va voler seguir. I després, gent que hagi jugat a fora, en Pons Ortega va jugar amb el Lanas Aragón, però no sé si el Lanas Aragón era primera o segona, no ho sé. El primer, jo no sé si en Hurtado o en Roca, no sé, crec que és més o menys... Com que eren militars, devien coincidir en el mateix reemplaç. En Hurtado era mariner i en Roca era soldat. I en Miralles era soldat també. Miralles era d'Alicant. Miralles després va ser el que ens va guanyar en el campionat de Palma amb les obres del Puerto. Va venir Miralles i el seu germà, que era professional, en Vicky, va venir a jugar amb ell. Ens van planxar en els mallorquins i en altres. De la Salle, els jugadors que estaven catalogats com els millors eren Nito Mercadal, un poc més avant Pito Pérez, en Gaspar Melcion, en Mata, aquests ja, en Mates i els altres, estaven tots igualadets, saps? I tant, Fanals. Fanals era... El Titan, tots havien sortit de l'Alcàsser. Jugadors del Titan, tots havien jugat en el juvenil, l'Alcàsser. En Fanals, el Xusquero, el Bassi aquell petit, que no moria fa poc. Nito Tudorí. Bueno, tots de l'Alcàsser van anar a jugar amb el Titan. El fill d'un que jugava amb el Sant Lluís, Marino, em va mostrar retratos d'antes del 50, o sigui, del 48 o 49. I després, quan nosaltres jugàvem, hi havia en Tiago, els dos Tiagos. I Fullana, Nalejo... Doncs millor era en Joan Pons, aquell qui... L'home de Pons que va morir molt jove. Sí, aquell era el millor. Adolfo García... Sí, hi havia un equip... Les pistes eren... Un era la plaça de l'Ajuntament i l'altre la plaça de l'Església. I era molt normal que quan hi ha més personals te fessin borinar Saro. O sigui, era... No, que tant Sant Climent com a Sant Lluís la pista estava davant l'Església. I, per exemple, si jugàvem a les 12, en vez de jugar a les 12, jugàvem a les 12 i mitja, perquè la gent que sortia de missa podia venir a veure el baloncesto. Ara, les retxes, no hi havia les retxes, la gent trepitjava les retxes, no hi havia separació entre el públic. I quan anaves a treure, teníem una panteta... Sí, i tenim l'anècdota del Sant Climent d'un jugador nostre va anar a Sant Climent i a Sant Climent mos volien perseguir i aquest el perseguien i deia som un al·lot, això eren carreres. Jo he anat una vegada a Ciutadella i el que jugava era el cubano, deien que era el cubano, que era un cubano que estava afincat a Ciutadella i que va introduir ell el bàsquet a Ciutadella. Després hi havia un tal Palleta de Ciutadella i no sé si hi havia també un tal Fadelic, que jo recordi, de Ciutadella. No, a l'època meva hi havia l'Antoine, que deien, Antoni Anglada, que va ser un personatge. Després hi havia ja en Rafael Cortés, en Casasnoves, però que ja, desgraciadament, havien crescut massa.
hi havia tres torres, que eren Aguiló, en Casasnoves i en Cortès, que havies d'emprar molts colzos per llevar-los. No... Els primers àrbitres que jo record que us van arbitrar era un tal Damaso del Cruz, després hi havia un tal Garriga, que se'n van a viure a Canàries, i els altres me'ls veig davant, però no sé el nom. Sí, en Postur, en Cabiró, en Postur, en Cabiró... Joan Garriga i aquests són els més que van arbitrar. En Déu, en Amadeu Huguet... Sí, aquest ja no és d'en Samuel. Sí, tots... En Paco Sigala, que era en Postur... No, per jo és millor, el que passa que era molt... En Garriga, era molt autoritari. Sí, en Garriga... Si te'l mirava ja tocava tècnica. Aquí va haver en Quecles, en Antoni Gómez de Tejada, en Mituro, o sigui, en Quecles no sé com firmava, en Mituro, que firmava, era Miguel Tustó Robles, firmava en Mituro, Antonio Gómez de Tejada firmava en Gote, i sortia bastanta cosa, el diari Menorca de bàsquet. En aquell temps, ser casats i jugar a bàsquet, no lligau, es veu? Jo, com vaig casar al 57, vaig jugar fins al 58, després vaig entrenar juvenils, 2 o 3 anys, fins que eren tan juvenils els petits que me vaig cansar, vaig dir, bueno, ho deix, i ho vaig deixar anar, me vaig deslligar completament de baloncesto. Bueno, venies partits, però veus, participant, no. 2 anys després de casat jo ho vaig deixar. Vaig deixar jo de jugar a bàsquet perquè era normal que quan te casaves ho deixessis. O sigui que en realitat és culpa de la meva dona. El motiu principal perquè ho vaig deixar, perquè cada any tenia problemes quan vinc de desplaçar-me a Palma, en la feina. Un mes que el jefe no me'n mirava, un any, 2 anys, 3 anys, jo vaig dir, això ja no pot anar, i ho vaig deixar. Tenia un equip del nivell de l'ACB, això no era ningú que se podia imaginar, va arribar a aquest punt, no sé per què, així com s'ha hagut de deixar anar per motius econòmics que no és sostenible aquí, un bàsquet d'aquest nivell. Nosaltres som de Solcàsser, però tot el mèrit el té la Salle, perquè la Salle va fer el primer equip que va poder competir. El que passa que després, cosa que jo no estic conforme, és que fitxin jugadors de fora. Aquí, si podem sobreviure amb el bàsquet menorquí, jugant a nivell contra el llum major i contra els que vulguis, jo m'agrada més aquest tipus de baloncesto que no que venguin jugadors. Ara tenim l'Estia, que té 2 americans, i jo m'agradava més el bàsquet del que tenim. La desgràcia que tenim avui en dia és que la joventut no queda a Menorca. I la joventut estudia i després queda a la península. O sigui que mai podem tenir un equip, perquè el millor equip que ha tingut Solcàsser mai és l'equip de Mencio, en Mir, en Riera, en Osuna, que tots van estudiar militar i se'n van anar tots el mateix any. Aquell equip ha estat el millor equip que ha tingut Solcàsser. I la joventut fa això, que se'n va i aquí has de tornar a pujar. I bé, jugam els que tenim, contra els de Llum Major, contra els d'Esporles, contra els que siguin. Això és la meva opinió. No. Això te'n recordaràs, que jo no me'n recordo quasi, quan va venir a Mol Manresa, que hi havia un pigó que crec que era un tal Martí, un de gros, i un home ferrer, quan va caure, estic carregat de blaus que em fotia el Marcial aquí. Saps que era un Martí molt grossot? Un pívot que jugava amb el Menorca Bàsquet i vivia a la televisió mallorquina, feia una entrevista i aquest jugava de pívot i el locutor i baix, si tu volies, en aquell moment podies telefonar i dir una frase. I la frase que va dir aquell, un diu, el millor pívot que hi ha hagut a Menorca ha estat en Marcial.
I al cap d'una estona va sortir un altre i va dir i és més brut també. I es va dir que això tenia una fama un poc dolenta. Quan jo vaig començar a jugar, abans de jo tiraven així, amb s'escaven en cuera. Jo vaig començar a tirar ja amb una mà. Podia tirar més bé o més malament, però ja havia el canvi de sistema. Però encara no s'havia inventat la suspensió. No, La suspensió va venir després, quan va veure que un, no sé si en Hurtado o que fos, i què bota per tirar? Però nosaltres tiràvem amb els peus en terra. I el que ens va ensenyar molt també el bàsquet és que cada any venia la selecció d'Osasana, que és Hurtado, que jugava en la selecció d'Osasana abans de venir aquí. Per cert, que ens feia una jugada que ens feia tornar locos. Rayo de luz. Hi havia un defensa, que era en Costa, quan treien ells, de Vallsaro, treien un, i en Costa treia per aquí, i ell s'anava vorera, i s'anava de Vallsaro, i que li passava tant. Oh, ningú el seguia, però, que ell s'anava tot sol. Te fa el mirat. Bueno, coses que avui no és concebible, però són bàsquet tantes.